El disseny de l'acte és una mica el següent. Més o menys durant mitja hora hi haurà una exposició, en Vicent Partal pujarà, llavors també farà una exposició. Aquesta exposició entre els dos més o menys mitja hora, i després a partir d'aquest moment amb els papers que hem recollit podeu fer preguntes, intentarem després refondre-les i a partir d'aquí doncs encetarem el debat. Bé, doncs gràcies per haver vingut. I habitualment en una presentació s'acostuma a fer una exposició del currículum, una llista de mèrits del currículum dels convidats. Jo no ho faré perquè són persones prou conegudes i en tot cas només voldria destacar doncs, els tres principals seus, els mèrits que per mi són importants, com és la seva bona professionalitat. L'Agustí Alcoberro, el nostre jefe, ha treballat sempre en l'àmbit de la història, en diferents llocs, i en Vicent Partal també és prou conegut en l'àmbit del periodisme. Dit això, com hem vingut a escoltar-los a ells i no m'estendré més, començarem, doncs, ja que està aquí de moment l'Agustí. Senyor Alcoberro, a veure, hem guanyat, com diu el títol. Som-hi. Ara, com ho fem? Bé, en primer lloc voldria agrair-vos a la gent de la Territorial de Sants que hagueu organitzat aquest acte i a tots vosaltres que hi hagueu vingut. Queda clar que hi ha una expectativa molt gran. Em temo que hi ha més expectativa que la que resoldrem, perquè si jo tingués la solució màgica us asseguro que l'aplicaríem de manera immediata. És evident que estem en un moment molt complex i per tant el que es tracta és d'allò que en diuen els científics, gestionar la complexitat i veure una mica en aquest context com es pot fer. Se sent bé des de lluny? Sí, sí. Bé, jo crec que una mica quan diem hem guanyat estem referint-nos, jo crec, bàsicament a dues victòries clares, no? L'una és la victòria de l'1 d'octubre i per tant com, diguem-ne, malgrat la brutalitat policial, malgrat, diguem-ne, l'actitud clarament contrària, autoritària per part de l'Estat, vam aconseguir que el referèndum existís, que fos real, que la gent pogués anar a votar i a més vam obtenir un resultat realment molt bo, no? Per tant, aquesta és la primera victòria. I la segona victòria, que encara la comencem a tastar ara, va ser unes eleccions, les del 21 de desembre, que nosaltres no vam convocar, que nosaltres hem entès des del primer moment que no eren unes eleccions legítimes, que no es produïen en igualtat d'oportunitats, perquè per començar doncs els caps de llista de dues candidatures, l'un estava a l'exili i l'altre a la presó, i altres membres de les candidatures. En definitiva, diguem-ne, malgrat tot això, també en aquest cas vam guanyar, no? I tot i així estem en un moment molt complex perquè és evident que l'autonomia ha estat suspesa i contínuament ens van dient o amenaçant que això, segons com ens portem, es mantindrà. Primer la van suspendre en termes fiscals, és a dir, tots els diners que ha de gestionar la Generalitat han de passar sempre pel control de la hisenda de l'Estat, i després amb l'aplicació del 155 ho van fer a tots els nivells, no? I per tant això vol dir que a la pràctica l'autogovern està suspès i que, diguem-ne, no es prenen decisions polítiques. I això fins ara ho hem viscut, però jo crec que ara, entrant ja l'any 2018, es viurà molt més, perquè en el moment que es va aplicar el 155, com a mínim, hi havia uns pressupostos aprovats, hi havia unes línies iniciades, i ara tot això queda de moment aturat i per tant hi ha molts sectors i molts col·lectius que estan vivint en pròpia pell el que suposa la inacció, la desaparició de fet d'un govern més enllà del que és el control des de l'Estat de les nòmines i dels elements més pròpiament estructurals, no?
I sobretot és un moment complex perquè tenim el govern legítim en una situació clarament, diguem-ne, vulnerable, una situació repressiva, amb el vicepresident i un conseller, el conseller d'Interior a la presó, amb el president i altres 4 consellers a l'exili a Brussel·les i amb altres consellers en situacions precàries, amb processos oberts, amb llibertats condicionals, amb fiança, cosa que també afecta en aquest moment a la mesa del Parlament i cosa que afecta també a altres sectors. I a més veiem que aquesta dinàmica és una dinàmica que va creixent, que la justícia espanyola, el Tribunal Suprem i abans l'Audiència s'han quedat amb un relat o estan construint un relat que consisteix en afirmar que el que aquí es va produir és una conspiració organitzada i en termes, diguem-ne, jerarquitzats, o sigui, d'un ordre jeràrquic, que aquesta conspiració es va fer, diguem-ne, amb l'objectiu de provocar la sedició, la rebel·lió, i es va fer amb violència, i que, a més, aquesta organització jeràrquica comptava amb 3 braços o amb 3 potes que anaven a funcionar, que eren, per una banda, el propi govern, per l'altra, la policia, és a dir, els Mossos d'Esquadra, i per l'altra també les entitats ciutadanes. I això, en part, ho han acabat expressant d'una manera molt evident amb l'empresonament en aquest moment de 4 persones que són el vicepresident del govern, per tant, diguem-ne, el número 1 del govern a l'interior, el conseller d'Interior, per tant, el cap de la policia, i els 2 presidents, el president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart, i el que aquí fa uns pocs dies ha estat president de l'Assemblea Nacional Catalana, en Jordi Sánchez. Per tant, diguem-ne, aquesta idea és amb la qual estan treballant i en aquest moment la van extenent a través d'altres iniciatives judicials i, com heu vist, avui mateix han hagut de declarar un professor de Tremp, hem vist com altres col·lectius d'ensenyants, Sant Andreu de la Barca, la Seu d'Urgell i altres han hagut d'anar a declarar. Hem vist també com això s'ha aplicat a ajuntaments, alcaldes i regidors, i s'està aplicant també a altres col·lectius, i jo crec que aquesta és una escalada judicial que tindrà continuïtat i que, per tant, fa que tot plegat es faci, la gestió, com dèiem, de tot plegat, es faci molt complexa. Aleshores, jo crec que si anem una mica a l'arrel, a l'origen del tema, el per què ens trobem aquí, que és una condició prèvia per poder dir què podem fer a partir d'ara, jo crec que des que vam iniciar aquest procés cap a la independència, posem el 2010, en aquella gran manifestació de Som una nació, nosaltres decidim, podem buscar dates anteriors, també podem buscar el primer 11 de setembre massiu, que és el 2012, però bé, al voltant d'aquestes dates, fins al 2016, la lògica que ens va enfrontar amb l'Estat era la lògica que enfrontava el que en diem el dret positiu i el que en diem el dret natural. El dret natural és el que ens diu què està bé i què no està bé, què és legítim i què és il·legítim. Aquest és el dret natural. I el dret positiu és el que diu què diu la llei, què és legal i què no és legal. Evidentment, en moltes èpoques hi ha hagut lleis, hi ha hagut coses legals que eren absolutament il·legítimes. Per exemple, durant molt temps ha estat legal l'esclavitud. Això és la llei, el dret positiu, i allò que és legítim és el dret natural. Nosaltres vam estar durant 4 o 5 anys amb una mena de diàleg de sorts amb l'Estat, en què nosaltres dèiem el que volem fer és legítim, el que volem fer és aplicar el dret de l'autodeterminació. Catalunya com a nació disposa d'aquest dret a l'autodeterminació i a la independència i, per tant, el que exigim és l'aplicació d'aquest dret, i el que ens responien era que això no era legal, que això no entrava en la Constitució i, per tant, no era possible. I el que va fer el govern i el Parlament, diguem-ne, cessats després del 27 d'octubre, el que van fer és justament canviar la lògica. I vam dir que davant el dret positiu espanyol havíem de construir un dret positiu català. Per tant,
enfront de les lleis emanades de les Corts Espanyoles, havíem de fer unes lleis que sorgissin del Parlament de Catalunya. I per tant vam fer, en exercici de la nostra sobirania, al Parlament, unes lleis que ens permetien anar a la convocatòria d'un referèndum. I per tant vam fer el referèndum. El que vam fer és contraposar la llei espanyola a la llei catalana, o viceversa, la nostra llei a la llei espanyola, i en exercici de la legalitat catalana vam exercir el nostre dret d'autodeterminació a través d'un referèndum, i ho vam fer, com he comentat abans, d'una manera clara, contundent i massiva, malgrat la brutalitat policial. I per tant, una cosa i l'altra són absolutament certes avui, són reals, no són il·lusòries. Per una banda, és evident que el poble de Catalunya va votar d'una manera clara i contundent a favor de la República, i és evident que una majoria del Parlament de Catalunya, doncs, en exercici, diguem-ne, de reconeixement d'allò que s'havia aprovat en referèndum, va proclamar la República. I això és així. Això ha estat fet i ha estat proclamat. Però en paral·lel hem vist com l'Estat el que ha fet a partir d'aquell moment és entrar en una dinàmica repressiva terrible, que ja es manifesta clarament 15 dies després de l'1 d'octubre, el 16 d'octubre, quan són empresonats en Jordi Sànchez i en Jordi Cuixart, i es manifesta d'una manera encara més evident el 2 de novembre, quan són empresonats tots els consellers i el vicepresident que es trobaven a l'interior, i això evidentment també explica per què no era possible que el president i la part del govern que es trobaven a l'exili poguessin retornar. Quan hem anat a les eleccions, i hem anat malgrat que nosaltres considerem que aquestes eleccions són il·legítimes, ja ho he dit. Aquestes eleccions no les ha convocat el president de Catalunya, i això no té cap sentit. Aquestes eleccions s'han fet en aplicació d'aquest article 155 que fa que avui s'estigui governant Catalunya a través del telèfon des dels despatxos de Madrid. Perquè també ho he de dir, potser preveiem alguns que vindrien els homes de negre i ocuparien el Palau de la Generalitat o la resta de palaus o de seus de les conselleries, però això pròpiament no s'ha produït. El que s'ha produït és el govern a través del telèfon, o en tot cas forçant que els nostres directors generals o altres alts càrrecs es traslladin a Madrid, on estan rebent consignes. Bueno, jo el que dic és que l'Assemblea Nacional Catalana va néixer fa 5 anys amb un objectiu que hem assolit, que és proclamar la República. Fa 5 anys, si algú ens hagués dit que hi hauria un moment en què més de 2 milions de catalans votarien sí en un referèndum i que més de la meitat dels diputats del Parlament votarien que sí a la ratificació d'aquest acord, doncs segurament fa 5 anys hauríem considerat que això era molt difícil, o en tot cas que seria una victòria sense pal·liatius. Però la dinàmica en què entrem a partir d'ara, i això és una nova etapa, és que ja hem proclamat la República, però la República s'ha de construir, i la República clarament, diguem-ne, està aturada per la presència policial i per la presència de l'Estat i per la, diguem-ne, la situació en què es troben els presos i els exiliats, que ens impedeix d'avançar. I per tant, ara caldrà tornar a començar. Caldrà començar un nou tipus de lluita que, diguem-ne, serà complexa, probablement no serà fàcil, probablement no hi haurà fórmules màgiques ni calendaris que ens permetin de tancar-ho, però en la qual més que mai serem cridats a mantenir el coratge, a mantenir-nos units, a mantenir-nos treballant i a, diguem-ne, continuar treballant en aquesta línia d'abans cap a la independència. Això vol dir que aquella idea que teníem de que simplement, o no simplement, però aquella idea que teníem de que si a l'Europa del segle XXI un poble de manera majoritària i persistent optava per constituir-se en un estat propi, això seria respectat. I el que hem vist, i ho sabem avui clarament perquè ho hem comprovat, és que això avui no ha estat així. És a dir, que l'estat espanyol es nega
acceptar el resultat democràtic del referèndum i que els estats europeus estan actuant com un club d'estats i estan actuant donant suport al seu soci, encara que això sí demanant-li que no els faci pujar massa els colors a les galtes o a la cara i per tant que eviti repetir, si és possible, seqüències de violència com les que es van viure, per exemple, el dia 1 d'octubre. Bé, per tant, com sabeu, en aquesta perspectiva, com a Assemblea Nacional Catalana, el que hem fet ara, perquè també ens tocava per calendari, és convocar una Assemblea General Ordinària, que veig que en algun lloc encara hi ha confusions, però que està prevista pel dia 25 d'octubre, i que a Barcelona, a la Marbella, dissabte... L'octubre el tinc al cap, sí. Sí, l'octubre m'ha quedat... Assenyalat? Sí. Doncs, perdoneu, això, el 25 de febrer a Barcelona, i en la qual una mica ens haurem de plantejar això que he dit. Ara la República ja ha estat proclamada, però ara hem de veure quina és la línia que hem de seguir per aconseguir que això es pugui construir. I aquesta és, per tant, la dinàmica en la qual entrem ara i crec que a més, en aquest cas, està bé perquè coincideix el moment, diguem-ne, en què ens tocava pels estatuts aquesta reflexió que fem un cop a l'any, també amb el moment en què podem dir que tanquem un cicle i el tanquem amb 2 victòries, com he esmentat abans, però ara ens toca entrar en una nova etapa, en un nou cicle i també trobar l'estratègia més correcta. I aquí, sens dubte, caldrà persistència, caldrà coratge i caldrà intel·ligència. Això segur, i sobretot, tenim una força molt gran que avui es torna a manifestar, que és que la nostra força és la gent. I que totes les dades de què disposem, jo mateix, que ara em coneix tothom perquè surto molt a la tele, doncs m'atura la gent per les voreres o quan vas allò a un restaurant o el que sigui, què fem, què hem de fer, etc. Doncs el que veus és que la gent no ha perdut l'ànim, no ha perdut el coratge, té moltes ganes de continuar, no hi ha cansament, al revés, tots tenim ganes de tirar endavant i de tirar endavant el procés i per tant aquesta és en tot cas la nostra principal força. I això vol dir que haurem de continuar avançant, per exemple, en àmbits com el de construir espais d'autoorganització i d'empoderament de la ciutadania, que haurem de continuar avançant en àmbits com la internacionalització del conflicte. És molt important el tom que s'ha produït en l'opinió pública internacional, sobretot amb les imatges de l'1 d'octubre i des de l'1 d'octubre. Haurem de continuar avançant, diguem-ne, en les noves formes d'expressió social. Jo crec que una cosa que vam aconseguir clarament a partir del 20 de setembre és que el jovent s'afegís a la lluita i a l'Assemblea portàvem molt temps patint perquè tots teníem els cabells blancs, més o menys els d'aquí som representatius del que és l'Assemblea, alguns no en tenien de cabells, també s'ha de dir, però diguem-ne que el jovent sabem que hi és, sabem que potser no participa en un tipus d'acte com el d'avui, però sabem que està disposat a tot. Això no ho sabíem abans del 20 de setembre i per tant és un altre, jo crec, dels elements clau. I per tant, més enllà de la conjuntura actual, jo el que voldria és fer una crida a que ens mantinguem units, ens mantinguem treballant, ens mantinguem amb coratge, amb il·lusió, amb intel·ligència, amb ordre i disciplina, i segurs que aquest procés tard o d'hora s'haurà de dur a bon port. Ara mateix, en la conjuntura immediata, tenim una situació complexa que s'haurà de gestionar, però jo confio que els grups parlamentaris republicans s'entendran i que serà possible gestionar-la, que és, per una banda, la necessitat de recuperar l'administració i recuperar unes polítiques socials i d'altre tipus que són imprescindibles, però per l'altra no només volem una administració autonòmica o regional, hem de recuperar allò que es va proclamar l'1 d'octubre i el 27 d'octubre i per tant hem de restituir diguem-ne el govern en la seva totalitat i en la seva legitimitat
i en tercer lloc hem d'aconseguir evidentment la llibertat dels presos i resoldre aquest tema processal. Per tant, tot això són objectius immediats que caldrà avançar, i més enllà d'aquests objectius immediats caldrà seguir treballant en la dinàmica que deia. Jo sóc optimista, anava a dir sóc moderadament optimista, perquè tampoc... Però jo crec que si ens fixem una mica en la dinàmica dels estats, els estats es construeixen sobre una doble via, sobre una doble base. Per una banda, sobre la base de la coerció o de la repressió. Els estats, són instruments de poder, han de fer lleis, han de tenir policies, han de tenir estructures, diguem-ne, judicials, etc. Però per l'altra banda, els estats, i els estats que funcionen sobretot, es basen en la idea de l'adhesió de la ciutadania, que la ciutadania participa d'un cos polític, d'una nació política, i se sent implicada i se sent part d'aquest col·lectiu, d'aquesta comunitat. Els estats que funcionen no ho fan per la via repressiva, o no només per la via repressiva, ho fan també per la via de l'adhesió. No són només poder, també són o tenen autoritat. Autoritat en el sentit profund del terme. La diferència entre la potestas, que és el poder basat en la força, i l'autoritas o autoritat, que es basa en l'adhesió, en la identificació. Doncs bé, és evident que avui a Catalunya un elevadíssim percentatge de la població, fins i tot alguns que fins ara no han votat per la independència, una elevada part de la població ja no se sent part de l'estat espanyol, és més, identifica l'estat espanyol com un estat enemic. I quan això es viu, quan això és una realitat, i és una realitat, com dèiem, massiva, generalitzada, l'estat pot mantenir l'statu quo per la via de la coerció i de la repressió, però això té un límit, això és caríssim i no es pot mantenir tota la vida. Ara ens han dit el preu oficial que ha costat els piolins, que gairebé arriba als 100.000, en euros no sé comptar gaire, però una xifra, 90 i pico milions, això no ho poden mantenir de manera perpètua, i és evident. I d'altra banda, jo crec que, tot i que a Europa ha quedat clar que la Unió Europea és un club d'estats, diguem-ne, de cara al món, la imatge de la Unió Europea és una imatge que s'ha anat, diguem-ne, enfosquint per causa d'això, i que evidentment si perseverem en la nostra lluita això serà cada vegada més clar. Per tant, més que un discurs de dir ens ho anem a jugar tot de manera immediata, potser no és el moment de jugar ara al pòquer amb una sola carta, però això és una partida d'escacs que hem de guanyar, i per tant hem de mantenir-nos forts i units i estar disposats a continuar lluitant, cosa que detecto que efectivament és així i que l'aforament d'aquesta sala avui crec que manifesta. Jo de moment m'aturaré aquí i li donaré la paraula a en Vicent Partal, que segur que en sap més que jo. Molt bé. Bona nit. Disculpeu, a baix n'hi havia molta gent i hem decidit, ja que l'Agustí podia començar a parlar, jo he baixat a parlar 10 minuts en la gent de baix, perquè realment també sap molt de greu que no haguem pogut entrar, i hem intentat fer una microxerrada. Jo crec que n'hi ha dos temes sobre els quals tots tenim un cert neguit, i jo expressaré simplement la meva opinió, no és res més que això. Un, que pot ser en el debat posterior i eixirà molt, que és què va passar a l'octubre, perquè la proclamació de la República no es va traduir en fets, que jo només m'agradaria apuntar un parell de consideracions sobre això i una altra que hem de fer ara. Sobre la proclamació i els fets, jo crec que n'hi ha, o jo almenys intento assumir una cosa, que és que a mi, a parer meu, el govern es va equivocar. I dic això amb el màxim respecte i ho vull aclarir. És a dir, jo crec que si el dia 3, no cal dir-ho, el dia 4 o el dia 10, el govern hagués ordenat a la policia defensar els ciutadans i els ciutadans hagueren pogut defensar la República, haurien guanyat. Em sembla que és bastant claríssim això. Jo crec que van tindre una actitud paternalista
Però dit això, vull dir que aquesta crítica la faig des del més sentit reconeixement cap a ells, perquè em sembla que, en primer lloc, jo estic ací i ells estaven allà i no té res que veure, i em semblaria molt frívol no tindre en compte les pressions inhumanes que van haver de patir ells i que jo no estic patint ací i que per tant això vaja per davant. Però en segon lloc crec que van passar dues coses que a mi m'han impressionat molt. Primera, tenim una generació de polítics, i jo no havia conegut mai això, que compleixen amb el que havien promès i que a més assumeixen la repressió ells. Ells d'alguna manera el que van fer va ser dir: proclamem la república, no volem que n'hi hagi més sang, no volem que hi hagi morts. Quan parlen de morts, que alguna gent diu és una amenaça exagerada, siguem sincers, l'1 d'octubre podia haver mort gent. Si no van morir va ser de casualitat, per tant d'exagerar res. Això anava de debò, val? I ells jo crec que el que fan és dir, com que n'hi ha aquest risc, rendim l'administració i la repressió l'assumim nosaltres, en presó o en exili. Qualsevol crítica que jo pugui fer a la seva actuació queda més que compensada amb la valentia i la honradesa que aquesta generació de polítics han tingut. Jo per primera vegada en la meva vida puc dir que em sent molt orgullós del govern del meu país. I en segon lloc, van fer una altra cosa que crec que és molt important i que ara no l'entenem i l'entendrem. A mi m'agrada recordar que en molts països, quan han proclamat la independència, ha passat un temps. Per exemple, Estònia proclama la independència l'any 90, però no és independent fins principi del 92. Però no li vaig a cap estonià a dir-li que són independents des del 92, perquè ells te diran que són independents des del 90. Quan nosaltres siguem reconeguts oficialment com un estat independent, quan alguns vinguin a preguntar-li, diran: no, nosaltres som independents des del 27 d'octubre i no acceptarem que aquest període en el que estem vivint avui no érem independents. Per tant, ahir n'hi ha una perspectiva que no hauríem de perdre. Però en aquesta perspectiva n'hi ha un detall que jo crec que hem de posar sobre la taula perquè a mi em va impressionar molt. Si recordeu la roda de premsa del president Puigdemont a Brussel·les, el dilluns, si no recordo malament, o el dimarts, va dir dues coses que a mi em van xocar i que em van deixar molt sorprès i que crec que si sabem conduir això és molt important. En primer lloc va dir: escolta, la República Catalana no es fonamentarà en la sang i en la violència. Nosaltres no som com ells. Això alguna gent dirà: mira, sí, però hem perdut, no? Sí, però quan guanyem? Podrem dir que nosaltres hem tingut una república que no ha nascut de la violència i de la sang. I això no és poca cosa. I segona, va dir, i a més no vam voler anar a l'enfrontament perquè nosaltres, a diferència del que fa Espanya, considerem que els funcionaris estan al servei de tota la població i no d'una part. I per tant això no ho podem fer. Bueno, quantes vegades hem escoltat dir a gent que està en contra, dir: escolta, sí, vosaltres voleu la independència, voleu la república, voleu no sé què, però quan la tingueu serà igual de corrupta, serà igual de lletja, serà igual de trista, serà igual de grisa. Doncs mira, això ja ho podem dir. La República Catalana ha nascut diferent. No és igual. La República Catalana no és igual a Espanya i ja n'hi ha proves d'això, que és que no ha volgut néixer sobre la violència i no ha volgut utilitzar els funcionaris. I per tant això per mi és un motiu important anava a dir d'esperança, però no és la paraula, un motiu important de pensar anem bé. I si m'ho permeteu afegisc un tercer detall. En aquest país hi havia corrupció i això és un mal terrible per qualsevol societat. En el bloc republicà avui no n'hi ha corrupció. En aquestes eleccions ningú pot acusar a ningú del bloc republicà de corrupció. El bloc republicà ha eliminat la corrupció de les seues files. I en canvi el bloc espanyol no només segueix tenint corrupció, sinó que fins i tot aquella corrupció que estava en el bloc republicà se la posa al costat, per exemple Espadaler. L'agafen i se l'enduen al seu bloc. Per tant, nosaltres agafen els d'Unió i se'ls enduen a la seva banda. Per tant, nosaltres
en el check-in de quines coses estem fent, escolta'm, portem unes quantes ja com a república molt ben fetes. Què hem de fer ara? Jo crec que ens hem trobat una situació sorprenent, almenys jo no l'havia previst, que és la marxa a Brussel·les, perquè la marxa a Brussel·les incorpora un element absolutament desconcertant i que com més hi pense, més important em sembla, que és la doble legitimitat. Nosaltres tots tenim dues ciutadanies, la ciutadania espanyola i la ciutadania europea. I sempre ens havien dit, la ciutadania europea és perquè tenim l'espanyola. Bé, però ara resulta que, havent fet el mateix, un català fent ús de la ciutadania espanyola, per exemple, Oriol Junqueras, està en presó. I un català fent ús de la ciutadania europea, per exemple, el president Puigdemont, està completament lliure. Completament lliure. Ell està a Brussel·les com un ciutadà completament lliure. No pot entrar a l'Estat, evident, però el problema el té l'Estat, no el té ell. Què vol dir això? Que si sabem jugar amb el que és legal a Espanya i el que és il·legal a Espanya i el que és legal a Europa i és il·legal a Europa, tenim un camp per córrer immens. I en aquest sentit jo veig que ara el que hem de fer és conjugar, com si diríem, tres línies. Nosaltres tenim una cosa que és la base de tot. 2.100.000 no sé quants mil catalans que ja se n'han anat, que ja ens n'hem anat. I a més jo crec, sincerament, que l'1 d'octubre ha obert una fossa entre aquests 2 milions de persones i Espanya. Mai més tornarem a votar un partit espanyol, mai més ens tornarem a creure res que ens arribi d'ells, mai més esperarem res d'ells. Un fossar sencer, l'1 d'octubre. A partir d'ahir... Aquesta és la base de tot. Aquesta és la base de tot, els 2 milions. A partir d'ahir tenim un govern autonòmic espanyol, que és el de la Generalitat, i que no el podem perdre. Que no el podem perdre, primer, perquè afecta la vida de les persones en tot, però segon, i molt important, per la legitimitat política que ens dona. Quan el 30 o el 31, no sé quin dia és la investidura, el Parlament de Catalunya ratifique que Carles Puigdemont és el president d'aquest país, tots els mitjans del món diran els catalans ratifiquen Carles Puigdemont i això no ho podem perdre, no podem regalar-li això als altres. Per això van fer una cosa tan rara com anar a unes eleccions il·legals. Però va servir. 2 milions de persones i Parlament autonòmic. I què més tenim? Bèlgica. Tenim el govern de la República. Jo cada vegada som menys partidari de dir a l'exili, perquè no està a l'exili, però igual té, ja ens entenem, a l'exili. Què pot fer? Home, pot fer des de la legalitat europea, sense fer res il·legal, des de la legalitat europea, tot el que des de la legalitat espanyola no es pot fer. I agafar els 2 milions de catalans que ja ens n'hem anat i dotar-nos d'eines per a viure ja fora d'Espanya. Per exemple, el govern de la Generalitat no pot fer un DNI català, un carnet d'identitat català. El govern de la República sí. I si jo pacte amb bon preu que puc presentar aquest carnet acreditant qui soc, o puc anar al CAP amb aquest carnet, o puc fer transaccions electròniques amb aquest carnet, jo me n'estic anant. Tenim un enemic que ha quedat claríssim aquests dies, que és la gran banca. La Caixa i el BBVA i Banc Sabadell molt particularment. Els hem de buidar. Ni un duro a dins. Però això no ho podem fer com l'exèrcit de Pancho Villa, cada u a la nostra. Això ha d'estar organitzat i ben fet. I hi ha d'haver algú que diga l'alternativa és aquesta. I tallers passant la gent a l'alternativa. I abandoneu Endesa i passeu-vos tots a Som Energia. I abandoneu no sé què i passeu-vos tots a tal. Perquè aquesta gent són els que han reprimit el govern de la Generalitat. El principal problema de l'octubre va ser que aquesta gent va obeir l'ordre il·legal del govern espanyol de que els diners de la Generalitat no es podien tocar si no ho autoritzava un senyor que es diu Montoro.
I aquests bancs ho van fer això sabent que era il·legal i sabent que ens feien mal. Doncs responem-los. Però responem-los en sèrio, no improvisant. I això el govern de la Generalitat òbviament no ho pot fer, perquè tindria un problema greu, però des del govern de Brussel·les ens ho poden dir immediatament. Escolteu, anem a passar-nos tots a tals. I muntem-ho i organitzem-ho. I evidentment les associacions aquí tenen un paper clau d'ordenar-li a la gent què ha d'anar fent. I tot això per què? Tu tens el govern de la República, el govern de l'autonomia i els 2 milions de persones. Per què? Bueno, per fer el que hem sabut fer fins ara i ens ha donat resultat. N'hi ha 2 victòries, com a mínim, jo crec que n'hi ha més, però bé, deixem-ho en 2. N'hi ha 2 victòries, l'1 d'octubre i el 27 d'octubre. Què són aquestes victòries? Són haver tornat boig a Espanya, haver aconseguit que embogís i que fes una cosa, obligar-la a fer una cosa que la deixa despullada davant del planeta. Doncs què necessitem? Un 1 d'octubre cada setmana? Això és el que necessitem. No, necessitem crear les condicions perquè Espanya vagi embogint setmana rere setmana fins que s'enfonse. I ho podem fer amb aquesta estructura, perquè n'hi ha 2 milions de persones disposades a fer el que siga. Agafar 2 milions de persones i traure's-les fora d'Espanya, virtualment, és un forat immens. Obligar a Espanya a ensenyar la seva cara real, autoritària i repressiva, és un forat immens i efectivament les coses estan començant a canviar. Ahir el primer ministre d'Irlanda, davant del Parlament Europeu, demanava que Espanya negociés amb Catalunya, el primer ministre d'Irlanda. A primers d'any, el primer ministre de Txèquia i el primer ministre d'Eslovàquia deien que el que havia de fer Espanya i Catalunya era el que van fer Txèquia i Eslovàquia. I suposa que no cal que us expliqui el que està fent el govern de Bèlgica. Perquè aquí també no ens hauríem d'equivocar. Quan diem estem sols, Europa no ens vol, no, Europa no ens vol Juncker. No ens vol Juncker. Però algú de vosaltres és capaç de dir que Bèlgica no se l'està jugant per nosaltres? I Bèlgica no és Europa? I si Irlanda se la juga per nosaltres, i si Bèlgica se la juga per nosaltres, i si Eslovènia se la juga per nosaltres, el que hem de fer en tot cas és veure què fem amb Juncker, que és una altra història, i que entra en el panorama general europeu, on precisament el cas català pot ser un cas determinant per a la gent que està dient Europa no pot funcionar perquè l'estructura que té és impossible que funcioni. Europa, n'hi ha un politòleg búlgar que es diu Ivan Kastrev que ha fet una definició molt bona, diu Europa és a Brussel·les no n'hi ha polítics però creen les polítiques i a les capitals posem polítics que no poden fer política. I això és feixisme postmodern. Aquí nosaltres votem no mana i aquí no votem mana. I per tant el problema no és que Juncker tinga un problema amb Catalunya. Juncker té un problema amb tots els europeus. I per això el té amb els catalans. Juncker té un problema amb els grecs, quan voten l'austeritat i ell s'ho passa pel forro. Juncker té un problema amb els italians, als quals es posa 2 primers ministres sense que els vote ningú. Juncker se'n va a dormir cada nit una mica carregat, sabent que al Mediterrani està morint la gent i no és que no està fent res per evitar-ho, sinó que amb les seues polítiques està fent que més gent muigui encara de la que moria abans i per tant no ens equivoquem d'enemic. El nostre enemic no és Europa, el nostre enemic és Juncker. I els nostres amics són Bèlgica, és Irlanda, és Eslovènia, són països com nosaltres que ens entenen i que al final el que estan demostrant és que si nosaltres ens mantenim, i aquí crec que el que deia l'Agustí abans és molt important, és a dir, si nosaltres no donem el braç a tòrcer, si aguantem, i no estic parlant d'anys, això no és una qüestió d'anys, jo crec que és una qüestió molt més ràpida, però si nosaltres ens mantenim ferms, les coses estan començant a moure a una velocitat bastant més gran de la que podíem esperar. Penseu una cosa només, on érem avui fa un any, on som avui.
Recordeu, la gent li costa molt, la memòria costa molt, però recordeu on érem fa un any i on som avui, i jo crec que amb això al cap crec que tots haurem d'assumir que n'hi ha una gran feina feta aquest any, que podem estar molt orgullosos de lo que ha passat durant aquest any, encara que critiquem algunes decisions i encara que creguem que es podien fer millor, i sobretot que tenim sobre la taula els instruments per aconseguir que això prenga cos d'una manera definitiva molt ràpid. Gràcies. Gràcies. Ara farem el que havíem comentat abans. Si teniu alguna pregunta a fer, anoteu-la, llavors les recollirem i intentarem refondre les respostes, refondre les preguntes i les podrem respondre dintre el possible. Sí que us vull anunciar una cosa que s'ha comentat, que ha comentat en Vicent Partal, i és que nosaltres en una reunió que vàrem tenir ahir, precisament de l'equip de coordinació, vam estar parlant de fer uns tallers o uns actes per parlar precisament de les empreses alternatives que hem de començar a tirar endavant, perquè el país es fa des de la proximitat. Albert, tens alguna ja per començar? Ho fas tu. Ho fas tu mateix, perquè si no... Bé, hi ha diverses preguntes, algunes d'elles sí que tenen relació entre elles i per tant les fusionarem una mica. A veure, d'entrada ja podríem dir que hi ha algunes que fan referència a per què els partits polítics van actuar com van actuar i no van proclamar la república, proclamar la llei, sinó perquè no els fets de l'1 d'octubre van passar com van passar. No sé si la mesa en aquest sentit podrà donar alguna mena de resposta. Després hi ha diverses aportacions, com per exemple per què no es va fer una bona aturada de país, relacionat també una mica amb el que deia abans. Es pot fer sense comptar amb els sindicats? Seria una altra. Una que s'escapa una mica però que també és interessant. Què podem fer perquè un republicà espanyol aposti primer per la República Catalana? Sí. Sobre possibles accions que hi ha que algú ha demanat, sobretot què podem fer perquè siguin més contundents. Una mica ja la mesa ja ho ha contestat o el Vicent ja ho ha comentat, però en tot cas hi ha un parell d'intervencions en aquest sentit. De moment ho deixo aquí. Sí, si no... Bé, a títol purament personal, deixeu-me dir que alguns ja ho sabeu, però a mi em van elegir els companys del Secretariat Nacional per fer de vicepresident el dia 14 d'octubre, que era un dissabte, i l'endemà agafàvem un AVE direcció a Madrid amb en Jordi Sánchez, i l'endemà passat se'l quedaven a sota del Real i per tant vaig haver de tornar tot sol, no? Bé, evidentment la situació greu és la d'en Jordi Sánchez, no pas la meva, òbviament, però també heu d'entendre que ens hem trobat tots en la necessitat de fer uns relleus i que clarament l'actuació de la justícia espanyola tenia com a objectiu escapçar el moviment i per tant que aquella gent que l'havia liderat des de les entitats, des del govern, etc., doncs en un moment donat quedessin liquidats, no? I això va ser, com recordeu, el 16 d'octubre, és a dir que encara estem en el post-1 d'octubre, que és una cosa que l'estat espanyol no ens ha perdonat ni ens perdonarà, però encara abans del 27 d'octubre. Per tant, vull dir que penseu que és un moment que era d'una gran complexitat
Jo, quan miro números, de fet, igual com li passa, l'altre dia vam recordar els 3 mesos de presó d'en Sánchez, doncs jo porto 3 mesos i un parell de dies o 3 de vicepresident de l'Assemblea exercint a la pràctica de president en funcions, no? És a dir, que no fa tant. El que passa és que han passat tantíssimes coses, si us atureu un moment a pensar, que cada setmana semblava que fos 6 mesos. I a més hem anat pujant i baixant, perquè és un moment realment d'una enorme tensió. I aleshores jo crec que el que va passar el 27 d'octubre és que vam passar d'un entusiasme a un desencís. Però com que l'entusiasme va ser tan entusiasta, o sigui, va arribar tan amunt, el desencís també va caure en picat i va arribar molt avall, no? I aleshores jo crec que, com deia el Vicenç, el que caldrà fer serà algun dia fer-ne una valoració en termes històrics i en termes reals. És cert que no es va arribar fins al final, jo també crec que va ser un error, crec que en aquell moment tothom estava en condicions de tirar endavant i que una mica la sensació de la gent era de dir nosaltres hem aguantat l'1 d'octubre i hem aguantat els col·legis i hem guanyat i ara li toca, diguem-ne, a la classe política, per entendre'ns, fer el mateix. Per tant, en aquest sentit crec que va ser un error, però també és cert que es va proclamar la República i que al Parlament hi va haver una votació i que d'allà en va sortir clarament la proclamació de la República. I això en termes històrics, aviat o tard, en algun moment, això serà una dada culminant, una dada clau. Penseu que en aquell moment, i això va sortir a la premsa, per tant no descobreixo res, el dubte era si proclamar al Parlament la República o convocar unes eleccions anticipades. I en aquell context convocar unes eleccions anticipades hauria sigut un gravíssim error, em sembla a mi, que hauria acabat amb la majoria independentista i hauria acabat en definitiva amb tot el procés que havíem iniciat. Una cosa és sortir a jugar al partit malgrat que l'àrbitre és contrari i perdre, i l'altra és no sortir a jugar i perdre per incompareixença. Això jo crec que en aquell moment no s'hauria entès. Jo crec que fins aquí és el que voldria dir. Aleshores, la sensació que vam tenir tots a partir d'aquell dia va ser que anàvem rebent cops un darrere l'altre, i per tant el que es va imposar és una enorme tristesa i una enorme indignació. Jo, com us he dit, el dia 16 d'octubre era a Madrid i vaig viure un primer pla i em vaig trobar agafant el micro davant les teles sense entreno i fent veure que en sabia, no? Però molts, m'ho explica la família, molta gent a Catalunya va plorar aquella nit i les cacerolades van ser enormes, no? I al darrere van anar arribant més notícies i el dia 2 de novembre doncs això, van detenir el vicepresident i els consellers, és a dir, cada dia ens arribava una humiliació, no? I en aquell context, doncs per exemple, quan el 2 de novembre empresonen en Junqueras i la resta de consellers, al Parlament de Catalunya la gent es va posar a cridar vaga general, vaga general. Bueno, hi ha molta gent que efectivament la va fer, la vaga general del 8 de novembre, però també gent que ho va cridar no la va acabar fent. És a dir, que una mica la responsabilitat de les entitats és plantejar-nos reptes i objectius que puguem guanyar i que garantim que guanyarem. I jo crec que, mal m'està de dir-ho, crec que entre tots hem fet 2 coses molt importants. La primera va ser l'11 de novembre al carrer, que és el primer acte que jo veig que la gent surt orgullosa del país, orgullosa d'haver-ho fet, d'haver demostrat que érem capaços en una setmana, perquè va ser en una setmana, de mobilitzar 1 milió de persones, no? I la segona va ser el 9 de desembre a Brussel·les, que també no sé quants érem, perquè també les xifres varien. La Guàrdia Urbana de Brussel·les ens va dir que n'hi havia 60.000, però la nota oficial la va fer l'Ajuntament de Brussel·les, que és socialista francòfon, i van dir 45.000. I la policia de l'Estat ens va dir que s'acostaven als 80.000, o sigui, tampoc, però és igual, això no és l'important. L'important és que va tornar a ser una cosa massiva que ens va mobilitzar tots i que ens va permetre fer el tomb. I jo crec, entre altres coses, que sense aquell tomb psicològic, sense aquell punt d'inflexió,
no hauríem tingut la força per guanyar les eleccions. De la mateixa manera que estic convençut que al final l'argument definitiu per guanyar les eleccions ha estat el de la llibertat dels presos. I jo he vist actes que altres anys es cridava independència i aquest el primer crit era llibertat presos polítics. Bueno, tot això per què ho dic? Perquè crec que n'hem d'anar aprenent i hem d'anar gestionant sempre des de l'hegemonia, des de la majoria, i convertint cada cop que ens donin en un èxit, en una victòria, com vam poder fer finalment el 21 de desembre. Aleshores, el problema de la vaga del 8 de novembre és que va ser una aturada de país i com a tal va ser un èxit, però no va ser una vaga general. I entre altres coses perquè no vam comptar amb el suport dels sindicats majoritaris, és a dir, de comissions i d'UGT. Malgrat que la Dolors Bassa era la secretària general d'UGT a la província de Girona, és a dir, que no estem parlant, també eren dels seus, per dir-ho així. Nosaltres estem treballant, parlo amb molta sinceritat, amb una cosa que en diem la taula per la democràcia, en la qual també hi ha els sindicats majoritaris i hi ha moltes més entitats socials. I anem a pressionar i anem a intentar convèncer-los que les coses s'han de fer d'una altra manera. Però l'escenari, en algun moment d'una vaga general, és un escenari, anava a dir, no possible, sinó previsible, és a dir, que en algun moment haurem d'arribar aquí. I aquí és un àmbit en el qual encara n'hem d'aprendre, encara ens queda feina per fer. I pel que fa a l'esquerra espanyola, doncs l'esquerra espanyola és d'una enorme debilitat. L'estat espanyol és un estat construït des de l'autoritarisme i que això és des de fa segles, no és d'abans d'ahir. L'estat espanyol té molt estat i molt poca societat civil, a diferència de Catalunya, que tenim molta societat civil i molt poc estat. I aleshores és quan no entenen res, que els jutges de Madrid els hi passa que pensen, escolta, això de l'Assemblea Nacional Catalana treure 1 milió de persones, això és que deu ser pagat pel govern. O sigui, aquí hi ha d'haver algú que mana i que organitza i que és des d'un govern que ho deu fer, perquè és impossible que això funcioni des de la societat. Doncs l'esquerra espanyola té aquest problema, i l'esquerra espanyola no només va perdre la guerra civil com nosaltres, sinó que no ha sigut capaç o no ha pogut reconstruir-se, i avui el PSOE clarament és un partit del sistema, és un partit, diguem-ne, diuen el bloc del 155, a mi m'agrada més dir el bloc borbònic, és a dir, que tenim un bloc republicà, doncs tenim un bloc borbònic, i clarament és d'aquest bloc. Aleshores, què va passar? Si recordeu, hi ha un moment en què hi ha un intent seriós de l'esquerra de debò espanyola de fer alguna cosa, diuen que reuniran a Pamplona, acaben reunint-se a Saragossa, però a Saragossa els hi deixen un pavelló poliesportiu amb un polígon industrial i allà arriben 500 fatxes, la policia no apareix i van patir un pànic colossal. I això és tota l'esquerra espanyola, no n'hi ha més. És a dir, allà hi havia l'alcaldessa de Madrid, tots els poders que té l'esquerra espanyola, però en realitat no existeixen. I aquest és un drama seriós que tenim nosaltres, perquè, no sé, tots els processos d'independència, penso, per exemple, amb Algèria respecte a França, sempre havien comptat amb forces dins de la metròpoli disposades a defensar la democràcia i el dret d'autodeterminació, i avui, a mi em sap molt de greu, no és així. Sí que tenim un suport cada vegada més clar del País Basc, i sobretot estem veient coses, potser en Vicenç en sap més que jo, però estem veient coses a les Illes Balears, i especialment a Mallorca, que ens fan pensar que hi està havent un canvi realment molt seriós i que són els que vindran darrere nostre, o sigui que ens retrobarem molt aviat l'endemà de la independència. El País Valencià no és tan evident, segur que ho domines tu més, però per aquesta via és molt difícil avançar. En canvi sí que crec, com ha comentat, que hi pot haver una opinió pública a Europa, en molts països, en molts estats, que clarament ens pot ser favorable. És significatiu que avui hi hagi un govern nacionalista, i per tant sobiranista, a Escòcia, que hi hagi un govern nacionalista a Còrsega, estem parlant de la Gran Bretanya i de l'estat francès, i que aquí també tinguem una clara majoria, en el nostre cas, a favor de la independència. I et passo la paraula perquè no em vull enrotllar més. No, jo a part de...
Només un parell de coses per complementar. Una respecte a això de l'esquerra espanyola, jo crec que nosaltres ens hem armat una mica un embolic amb l'expressió aquesta unilateral i crec que hauríem d'usar més autocentrat que unilateral, i per mi la diferència és molt clara, és a dir, no esperem res, és que ens té igual, que facin el que vulguin. És a dir, si algú està esperant que l'esquerra espanyola ens entenga, me té igual. És que me té absolutament igual. Si no ens entén ja s'apanyaran, ja els farà mal a ells directament. Ens sap greu, ens sap molt de greu, sobretot una persona com jo profundament internacionalista, però és que em té igual. És que pensa que perdre un minut discutint sobre què estan pensant els espanyols o si ens ajuden o ens deixen d'ajudar, escolteu, oblidem-los, deixem-los estar. I respecte al que va passar a l'octubre, només aportar una dada. Jo crec que l'1 d'octubre, els fets de l'octubre republicà, comencen el 20 de setembre, i el 20 de setembre passa una cosa molt important. Nosaltres ens havíem passat molts anys, no nosaltres, no només nosaltres, això ho havien dit els unionistes també, amb aquella expressió que tots hauríeu sentit 1000 vegades de que Espanya no es pot permetre la Guàrdia Civil emportant-se urnes. Això era assumit generalment per tothom i era lògic que fos així perquè ningú podia esperar una altra cosa. Bueno, el 20 de setembre, sobretot el govern, és conscient de que es desencadena un cop d'estat. És a dir, el 20 de setembre el que intentaven era una provocació violenta. Van intentar provocar a la seu de la CUP, que la CUP va donar una lliçó d'autocontrol extraordinària perquè pensaven que eren els qui més aviat es posarien a pegar-se, i van fer una cosa gravíssima al Departament d'Economia, que és deixar-se els cotxes amb les armes allà quan els Mossos els deien que entraven els cotxes, etc. El que buscaven era l'enfrontament, i per tant van desencadenar un cop d'estat i es van carregar el referèndum, a més. Després en van muntar un altre en una setmana perquè som així, però se l'havien carregat. Entre el 20 de setembre i el 27 d'octubre, proclamació de la independència, passa un mes i mig. Em sembla que abans l'Agustí ha dit que cada setmana semblaven 6 mesos o alguna cosa així, no? Bé, semblaven 6 mesos però no ho eren. I jo crec que hem de posar en valor també la enorme velocitat amb què va passar tot. I que en aquesta velocitat van haver moltes coses inesperades. Jo crec que evidentment el 20 de setembre, l'inici del cop d'estat per part del govern espanyol. Dic cop d'estat perquè és un cop d'estat. Jo crec que s'ha de parlar clar. És una amenaça violenta contra la població civil i és una subversió de les lleis i de la pròpia Constitució espanyola, perquè el 155 no els deixava fer res de lo que han fet. I per tant deixem d'eufemismes i de dir 155 el dia que comença el cop d'estat. El dia 1 d'octubre el propi govern, i això és conegut, al migdia va estar tentar de suspendre el referèndum per la violència enorme que havien desencadenat la policia espanyola, i es va trobar que la pròpia gent li va dir que de cap manera. I per tant, l'1 d'octubre el govern, que jo crec que l'1 d'octubre, i és un adjectiu que s'ha d'usar molt poques vegades en la vida, però jo no em costa res dir que l'1 d'octubre el comportament de la ciutadania va ser heroic. Crec que és la paraula que defineix exactament el que va passar aquest dia. Llavors, davant d'un comportament heroic, el govern se n'adona que no té més remei que proclamar la independència. Que és que no pot fer una altra cosa. És que és impossible. És que qui proclama la independència és la gent l'1 d'octubre. I el govern, en aquesta cosa que deia jo abans, de que per primera vegada tenim un govern que fa el que la gent li diu, doncs l'hem de proclamar. Aleshores, fa un embolic. I n'hi ha la proclamació d'1 minut i el 29, tot això ja ho hem parlat abans. Però aquest element de que tot passa en un mes i mig, i tu que eres historiador, Agustí, això jo crec que és molt important i que ens ho hem de posar al cap. I sobretot perquè la meva sensació, jo he pogut parlar, òbviament no en tots, perquè els que estan en presó encara no, però he pogut parlar amb el president Puigdemont, he pogut parlar amb els consellers que ja estan al carrer, etc. La meva sensació íntima, no sé si tu estàs d'acord, és que han après. És que han après molt. És que n'hi ha unes lliçons que a la següent oportunitat no passarà el mateix.
Bé, es fa difícil poder agrupar-les una mica, però hi ha alguna que té alguna cosa a veure. Hi ha unes quantes que fan referència, i penso que la taula ja ha contestat abans, sobre el tema de la fiscalia fiscal, el tema econòmic, fer accions d'aquest tipus, i penso que, a no ser que vulgueu aportar alguna cosa més, doncs endavant, no? Però feien referència al tema aquest. Quines accions, quin control de l'economia i coses d'aquestes, Sobre possibles accions que abans també alguns han dit que a veure de quina manera podrien ser més contundents, ha arribat una proposta, un parell de coses de TV3 en castellà, per exemple, fer una alternativa, de TV3 en castellà per poder captar... És una opinió i en tot cas... En tot cas, la finalitat no seria per, entenc jo, sinó bàsicament és per poder aconseguir una major eixamplar la majoria, que d'alguna manera és alguna de les propostes que també han arribat aquí. I de moment ho deixo aquí, però... Bueno, i una que també és bastant global i bastant actual. Declaracions com la del ministre Zoido, si es pensen impugnar, o com ens diu això, si es pensa fer alguna manifestació en contra, perquè és clar, la quantitat de falsetats i mentides que hi ha al voltant de les declaracions que es fan, si d'alguna manera es pensa actuar en contra legalment, no?, contra aquesta mena de declaracions. Bé, més que la forma agafo el fons del tema aquest de la televisió de TV3 en castellà, no? Aviam, jo crec que el que hem fet aquests últims anys és anar aconseguint que cada vegada hi hagi més gent que s'identifiqui amb Catalunya com el seu país, no? I el que hem treballat aquests últims anys des de l'Assemblea era buscant un tipus de relat que no sigui tan identitari en el sentit de la identitat, però sí en el sentit de la identificació. És a dir, ens interessa aquella gent que entén que Catalunya és el país dels seus fills, és el país on se senten orgullosos de viure, és el país on hi ha uns valors i una manera d'actuar i de funcionar que és la que a ells els agrada, no? I jo crec que en aquest punt hem avançat molt. No tenim encara unes dades, diguem-ne, exhaustives del resultat d'aquestes últimes eleccions, però sembla que molt clarament hem avançat a tot arreu, i molt especialment hem avançat en aquells llocs que ens eren, diguem-ne, més difícils, per dir-ho així. I això crec que continuarà avançant. Probablement l'element que més ens ha cohesionat i que més ens ha permès eixamplar aquesta base electoral són justament les garrotades de la policia, perquè no hi ha res que cohesioni més que veure aquesta repressió, i per tant amb aquest, diguem-ne, background antifranquista que tenim, amb aquest recordatori del que va ser la dictadura, hi ha hagut un tipus de gent que potser no era propera en termes estrictament, diguem-ne, nacionals, per entendre'ns, però que en canvi se'ns ha anat acostant en termes democràtics. I aquesta és una línia que haurem de seguir treballant. Però de la mateixa manera també us he de dir que hi ha un segment que no aconseguirem que es faci pròpiament català fins l'endemà de la independència. Perquè quan siguem independents, desenganyeu-vos, no marxarà ningú, aquí es viu molt bé, tots volem quedar-nos aquí i serem catalans. Els uns serem catalans més d'acord, potser, i els altres no tan d'acord, com a França són francesos o com a Itàlia són italians, no sé com dir-ho. Per tant, l'endemà de l'Estat, aquests els tindrem també, però d'una altra manera, no? Però probablement per aquesta via ja no podem avançar gaire. Els esforços que hem fet, i n'hem fet bastants, que potser no s'han vist perquè hem utilitzat el que en diem marques blanques en diverses campanyes electorals, entre altres aquesta última, els esforços que hem fet no anaven dirigits als sectors clarament hostils, que aquests no els podem agafar, sinó que anaven dirigits als sectors que dubten,
que tenen identitats múltiples, que estan allò que en diem a la frontera i que són segments sobre els quals hem de continuar treballant i molt. I són gent, per exemple, un segment de gent de l'àrea metropolitana de Barcelona i de Tarragona, un segment de gent que prové de vot socialista i de vot comunista o d'iniciativa, i també un segment de joventut. Són els 3 segments amb els quals hem treballat, que estem treballant d'una manera especial. I, com deia, sense resultats espectaculars, però amb resultats significatius que són els que ens han permès aquestes dades que han anat sortint de que cada convocatòria electoral, encara que sigui poc, però ha anat pujant el nombre de votants per la independència. I aquesta és una línia en la qual haurem de continuar treballant en els propers mesos i anys. I no sé si hi havia alguna altra pregunta així de... Eixamplar la base... Sí, bàsicament és això, jo crec, sí. Ens convé tenir independentistes, o sigui, no sé com dir-ho, que el discurs no ha de ser paternalista, sinó que el discurs ha de venir de la mateixa base. Ens convé tenir líders que provinguin de tots els segments i de tots els orígens, perquè això és el que ho fa creïble, el que ho fa versemblant, m'enteneu? Això, un company deia en una trobada, deia que el que no ens cal és que la Marta Rovira parli en castellà, perquè això és que no ho entendrà ningú, però en canvi sí que ens cal que determinada gent de determinats barris o determinats entorns, fins i tot en castellà, defensin la independència. Va per aquí. Dic la Marta Rovira perquè és de Vic i ho hem entès, no?, el que volia dir. Jo sobre el tema de TV3 en castellà crec que no és necessari, simplement, no? Dos apunts sobre aquesta qüestió. Un primer, jo pense que estem molt obsessionats tots en el paper dels mitjans, i els mitjans tenen molta menys força del que en realitat aparenten. Penseu que en aquest país, les dades, segons les estadístiques oficials, un 80% de la població bàsicament mira la televisió espanyola, i els 2 grans diaris en paper, La Vanguardia i El Periódico, són furibundament antiindependentistes. I malgrat això guanyem els independentistes. Per tant, la conclusió lògica és que no deuen ser tan influents. Si foren tan influents no guanyaríem, no? I jo crec que en això tenim una certa obsessió tots plegats de creure que perquè uns mitjans facin no sé què la cosa canviarà. La cosa ha canviat, i ha canviat des de la base, i ha canviat des de que a la gent se li han anat obrint els ulls, molt més des de cadascú de vosaltres parlant en el cafè, prenent un bar o en l'escola, o parlant amb els altres pares o en no sé què, que no a través dels mitjans de comunicació. I en aquest sentit, jo que precisament soc d'un mitjà de comunicació, m'agrada dir que no som tan importants com aparenta, i que no cal, que a vegades crec que ens emboliquem massa a pensar estratègies de comunicació quan no són tan necessàries. Però al respecte d'aquest tema sí que m'agradaria dir una altra cosa. A mi m'agrada més, molt més, una Barcelona on hi ha estelades i banderes espanyoles als balcons que una Barcelona només amb banderes estelades. M'agrada molt més l'altra, perquè és més real. La meva veïna té una bandera espanyola i som perfectament amics, i és una persona que em cau de categoria i que ens ho passem molt bé junts, i que em sembla que té tot el dret del món a tindre la bandera espanyola en el seu balcó quan jo tinc l'estelada. Precisament perquè no volem fer el que ells fan. Nosaltres no volem ser un país on només n'hi hagi una manera de ser d'aquest país. Nosaltres no volem, o vaja, ara dic nosaltres, dic jo, millor, alguns de vosaltres suposa que també, però vaja, jo no vull un país on només n'hi hagi una manera de ser i una manera de funcionar. Jo vull un país on la gent se pugui sentir lliure i pugui tindre les seues identitats i pugui tindre tot el que siga i pugui tindre un projecte col·lectiu. I en aquest projecte col·lectiu em faria molta por un país amb el 100% d'unanimitat, em faria terror, absolutament terror, en tot. I per tant, un país divers, un país on hi ha gent que pensa una cosa, un país que pensa una altra, i es respecten les majories i les minories i es respecta el xoc democràtic, em sembla molt més interessant que un país de 100%. I jo crec que en això a vegades cometem un error.
No estic parlant de minories exacerbades que es dediquen a agredir i tot això. Això és una altra història. És un altre tema que s'ha de tractar d'una altra manera. Però jo no aspire a que el 100% del país siga independentista. Em semblaria una aspiració absolutament fora de lloc. Jo aspiro a que la majoria del país siga independentista i a que n'hi hagi una forma de comportament democràtic que faça que la minoria accepte la decisió de la majoria. I si després de ser independents hi ha un dia que ells són majoria i volen que Catalunya torni a ser Espanya, doncs deixem-los clar com s'ha de fer això i tornem a votar. És a dir, a mi la hipòtesi de que això hem d'imposar un model i hem d'imposar una manera de funcionar i hem de ser tots d'una mateixa manera em provoca un autèntic terror. I sincerament crec que una de les coses bones de l'octubre també ha estat que un sector de gent que no parlava ha parlat. I ara sabem més que som. I sabem que nosaltres en som més. I per sort sabem, a més, que el seu comportament és completament equivocat, no el de les persones concretes, sinó el dels partidaris de la unitat d'Espanya. Els partidaris de la unitat d'Espanya, si es dediquen només a insultar i a agredir, estan perduts, perquè com que ja som la majoria nosaltres, el que hauríem de fer és seduir alguns de nosaltres perquè deixaren de ser independentistes. Mentre es dediquen a fer el que fan, confiança en Espanya, ens ajudaran molt. Estan fent molt bé la feina tal com ens convé. Però jo crec que necessitem una certa reflexió respecte a la pluralitat del país i entomar amb alegria el fet de que la gent lliurement puga expressar les seues identitats i això no siga un conflicte. N'hi ha una minoria que vol fer un conflicte, però n'hi ha una majoria de gent que se sent espanyola, que vol que Catalunya formi part d'Espanya i que a mi em sembla que està acceptant perfectament el debat i el repte. Potser jo m'he passat mitja vida por ahí fent política internacional i he vist massa guerres i massa llocs on ser d'una forma o una altra te posava en perill. A mi que en este país puguen coexistir banderes, puguen coexistir idees, puguen coexistir gent, puguen coexistir maneres i sobretot si aprenem, a més, que no n'hi ha dos, sinó que n'hi ha 240, que Barcelona és una ciutat de 240 llengües i de 240 identitats, i som capaços de crear un país obert, un país molt plural, un país on al final l'únic que compta és la voluntat de tots de caminar junts, jo preferís que això a un país monolític, sempre. Encara que sigui anecdòtic, però vaja, penso que ahir el foraster que es va passejar pel barri de la Mina, com a mínim, hem deixat de ser una mica on no ens deuen veure ja tant com diables, dimonis amb cua, amb corns, etc. Ni nosaltres a ells. Bé, algunes reflexions també ja van al voltant de la possible acció de resistència pacífica, perquè davant de la violència costa molt, llavors d'alguna manera demana la parer de com poder, no? També vinculat no a aquest tema, sinó que a declaracions de l'Albert Boadella sobre la Tabàrnia. A veure què en penseu, no sé si cal, però és una... En tot cas són els altres. Una pregunta concreta que és sobre fins a quin punt cridar llibertat als presos no és cedir. Cedir. Suposo que entenc que cridar a favor de la república és una cosa i per la llibertat dels presos és una altra. De moment ho deixo aquí. Contesta jo primer? Sí, comença tu. A mi em sembla que cridar llibertat de presos no és cedir en absolut, és una obligació i no veig quina sessió és això. Pot ser la pregunta, si es formula d'una altra manera té més sentit, que seria fins a quin punt no hem de quedar atrapats en la lluita contra la repressió. I això sí que ho entenc. És a dir, una de les causes... La repressió, si exerceixen la repressió és perquè funciona. Si no, no l'exercirien. La repressió és eficaç i portant a presó els Jordis i portant a presó el vicepresident Junqueras ja saben que estan fent molt de mal al moviment i per això ho fan.
si no, no ho farien, no? I una de les formes que fa mal la repressió és perquè la repressió provoca un sentiment que tots tenim i que ens fa que prioritzem la lluita contra la repressió, perquè allò que tenim dins del cor és tan profund que se'ns escapa. Jo no sé si a vostès es passa, però jo n'hi ha nits que me desperta i me ve al cap Jordi Cuixart o me ve al cap Jordi Sánchez, no? I aleshores t'eix una cosa de dins que fa que tal. I ahir sí que n'hi ha un cert perill, que és que oblidem l'altre o que fem secundari l'altre. Quan jo crec que hem de parlar molt clar, no eixiran de la presó, els tindran tancats fins al dia de la independència i els traurem el dia de la independència perquè no els estan jutjant, no és veritat, no estan allà per venjança i estan allà perquè són uns hostatges polítics i per tant els traurem aconseguint la independència, si no, no eixiran d'allà dins i per tant això sí que entenc aquest perill. I sobre el tema Tabàrnia i Boadella, jo sí que una mica en la línia d'abans. Escolta, volen Tabàrnia? Perfecte, votem demà mateix. Demà mateix. És a dir, volen un referèndum? Nosaltres, les urnes, sempre. Si a nosaltres no ens fa por. Si nosaltres, o sigui, els espanyols, l'estat espanyol té un problema, que és un estat que té por del seu poble. Nosaltres quina por hem de tenir? El dia de... Ara explicaré una frase, sí, si em deixeu. El dia de les eleccions jo volia fer una portada de VilaWeb que deia les urnes seran sempre nostres, perquè em va semblar que podíem ser xulos. És a dir, no, a veure, vam guanyar unes eleccions, escolteu, és que el que van fer va ser molt bèstia, van fer tot el possible per massacrar-nos, però tot, si van arribar a prohibir el groc, és que ja la cosa era absurda, vale? És a dir, n'hi ha un moment en el qual tot l'aparell de l'Estat està volcat a una sola cosa, que és que perdem les eleccions i les guanyem tranquil·lament. Escolta, que volen un referèndum a la Tabàrnia? Ara. Immediatament, i els desarmes de seguida. Sí, aviam. Sobre aquest últim punt, jo preguntaria en aquesta Tabàrnia de què parlen, quants ajuntaments estan en mans del PP o de Ciutadans? Perquè no gaires, no ho sé, vull dir que és a dir que clar, ells juguen un relat que és trampós, que és dir, la força més votada en un determinat municipi ha estat Ciutadans, correcte, però això pot voler dir en un sistema polític de 7 partits que han tingut el 20 i pico % dels vots. Això no és haver guanyat les eleccions, enteneu? Vull dir que per això, per exemple, l'Assemblea van voler fer una festa electoral a les Drassanes a la nit del 21 de desembre, perquè ens feia por que la foto que sortís a la tele és dir que ha guanyat Ciutadans, no? Ciutadans ha estat la força més votada, però la força més votada en un sistema de 7 partits polítics, no recordo quin percentatge és sobre el conjunt de Catalunya, però el 20 i pocs % no crec ni que arribi. És a dir, que veiem que les coses s'ha de veure una mica com s'expliquen. Per sort, Catalunya no és l'Ulster i no hi ha dues comunitats. I electors independentistes hi ha llocs que són el 90% i llocs que són el 15 o el 20%, però a tot arreu hi ha electors independentistes. I això és molt important perquè és un dels elements que ens dona aquesta força. I quan ell parlava, posant l'exemple de la veïna de l'Escala que té una bandera d'un color semblant però d'una forma diferent, doncs el que estàs dient és que a dia d'avui hem aconseguit no trencar la convivència i això realment és molt important, tot i que també és veritat que la pressió cada vegada és més dura i aquí hem d'anar molt en compte per intentar evitar-ho. Per tant, efectivament, dret d'autodeterminació en Tabàrnia, però que pensin que perdran segur, perquè són molt pocs, és que són molt pocs. En un sistema de 7 partits poden ser el partit majoritari, però en un sistema de votació no són res, no tenen cap representació. Després, el tema de que nosaltres hem guanyat les eleccions i també és molt evident que ells són conscients que han perdut les eleccions i molt especialment el govern del PP
les ha perdut doblement. Les han perdut perquè diguem-ne, Catalunya majoritàriament ha votat per la independència, però també perquè el Partit Popular com a tal ha quedat reduït pràcticament a una fórmula extraparlamentària, i això també és una cosa que estan vivint. I la cara que feia avui la Soraya, que fa molts dies que no la veiem, no era una cara de gaire alegria, vull dir que tot això, l'alegria va per barris, no? Després, abans ha sortit i no havia respost, és veritat, la possibilitat de que nosaltres també tinguem una bateria d'accions davant la justícia, no? Això en el full de ruta de l'Assemblea hi és un punt dels que haurem de debatre, perquè a vegades deixem passar coses com a normals quan podrien ser objecte de denúncia, tant si efectivament acaben tenint repercussió com si no la tenen, perquè si no la tenen demostren que la justícia no és igual per tots. Amb això només tenim una experiència que encara no la tenim tancada, però que ha estat molt significativa. Potser recordeu que el dia 19 de desembre, just l'últim dia de la campanya electoral, vam denunciar a qui fos, la Guàrdia Civil o qui fos, perquè ens havien tallat la pàgina web de l'Assemblea i tot un munt de pàgines web. I al cap d'una setmana les tornàvem a tenir totes obertes. Que estem pendents encara del paper del jutge explicant què ha passat, però el que queda clar és que les han hagut d'obrir, no? Per tant, potser sí que és una via que haurem de veure fins a on es pot utilitzar, no? I després, el tema de la llibertat dels presos és un tema importantíssim. I abans us deia, jo crec que que els que han guanyat les eleccions són els presos, i ho penso perquè l'argument de que hi ha gent honesta que estan a la presó és un element que, com deies, arriba al cor de la gent, que hi somies, que acabes pensant-hi, i gent que no està polititzada tenia molt clar que això era intolerable, i jo crec que si haguessin sigut més intel·ligents potser haurien actuat diferent, potser no, potser ens volen tenir espantats, però sabeu que recentment ha sortit l'enquesta municipal del municipi de Barcelona i que diu que més del 80%, el 80, alguna cosa per cent dels ciutadans de Barcelona no estan d'acord amb que estiguin a la presó els presos polítics. Aquesta és una dada que va molt més enllà dels que voten independentista, i és més, això vol dir que hi ha gent que vota Ciutadans que tampoc està d'acord amb que hi hagi presos polítics. Per tant, evidentment hem d'estar amb ells per solidaritat, però evidentment, com també s'ha dit, no hem d'oblidar que el nostre objectiu no és posar el comptador a zero, com es diu a vegades, sinó que el nostre objectiu és guanyar, i guanyar vol dir arribar fins al final i, per tant, arribar a la independència. Queden poques preguntes, però... Això espero, perquè ens esteu exprement com ja una està, llimona. Pràcticament penso que ja no es recullen més. Queda una que ja pràcticament la donem per resposta, que parlava sobre com animar els joves, però ja penso que ja s'ha explicat o s'ha parlat una mica dels joves i per tant ja no caldria, no? Una altra intervenció que va en la línia de dir com l'Assemblea Nacional i Òmnium pot pressionar o controlar el moviment dels partits polítics. És una mica més d'estratègia aquesta, però que en tot cas seria interessant, no? I ens reserveu una pel final. Això és teua. Sí, ja està? Això és tota teua. Sí? Bé, aviam, sobre el tema dels joves diria el mateix que he dit abans respecte a determinats barris de l'àrea metropolitana, i és que hem funcionat en el moment en què hem tingut líders juvenils. O sigui, a qualsevol segment que vulguem entrar no ho hem de fer des de fora com qui porta les missions i ensenyar pedagogia, sinó que hem d'aconseguir que hi hagi gent d'aquell segment que parla el seu llenguatge, que identifiquen com a companys o com a col·legues que hi són. I això, efectivament, com s'ha dit, va canviar el 20 de setembre. El 20 de setembre és quan el jovent se'ns va afegir a la causa i el tenim totalment mobilitzat. Jo crec que el que ens convé com a assemblea i com a Òmnium, m'imagino que també, i també els CDRs, i els estudiants per la República o les universitats, és continuar treballant, continuar vertebrant moviment, continuar generant unitat d'acció, i el que hem de veure és
aquesta relació amb els partits polítics, però també amb la majoria parlamentària i amb el govern, en quins termes s'ha d'establir. Hem tingut èpoques en què ens tocava pressionar, i tothom recorda la cèlebre frase de president posi les urnes. Hem tingut una etapa que ha estat la més recent en què hem anat molt junts, potser massa, no ho sé, i ara entrem en una nova etapa, hem de veure exactament aquest nou govern que surti, aquesta majoria, en quina línia es planteja, i nosaltres el que farem serà actuar, crec que hem d'actuar amb tota lleialtat, però alhora també des de la independència i tenint una posició pròpia i sent capaços doncs, de defensar-la. No? Però jo crec que hi ha una raó de ser de que existeixi un govern, al capdavall el que volem és construir un estat, per tant hi ha d'haver un govern i un Parlament, però també té una lògica que la societat civil estigui mobilitzada, estigui activa i sigui capaç d'establir ponts, d'establir contactes, però també de mantenir una percepció pròpia, no? I això és una mica el repte que tenim avui, i a vegades la gent ens critica que si som massa això o massa allò, però jo crec que hem de ser capaços de mantenir en el meu cas, una Assemblea Nacional Catalana que sigui musculada, que sigui forta, que tingui, diguem-ne, capacitat de raonament, que tingui pes específic i que alhora doncs, pugui expressar aquesta voluntat de la ciutadania. Jo crec que també en aquest sentit aquesta Assemblea General Ordinària que farem pot ser un bon moment. Aprofito per dir-vos que jo, com també li passava a en Jordi Sánchez, acabaré el meu mandat com a secretari nacional amb aquesta passada a l'Assemblea General Ordinària, perquè amb els estatuts de l'Assemblea Nacional Catalana, en els de la meva promoció podíem estar fins a 3 anys al Secretariat Nacional i jo també els exauriré ara. Per tant, diguem-ne, evidentment continuaré al servei de l'Assemblea i treballant per a tots, però evidentment em tocarà a mi sí fer un pas al costat i estic segur que trobarem un bon relleu perquè fins ara sempre ha estat així. Bé, l'última per tancar, pràcticament la vaig llegir literalment. Sembla ser que avui el senyor Santiago Niño Becerra a RAC1 ha fet unes declaracions dient que serem independents abans que acabi l'any. En la qual en principi pensava que valia la pena, però en tot cas la pregunta concreta que algú ha llançat és quina fidelitat li donem a aquestes paraules. Home, a mi em sap greu xafar la guitarra, però cap. No, a veure, o sigui, jo no dic que no serem independents abans d'acabar l'any, si podem ser-ho la setmana que ve no esperem a l'altra, però o sigui, em sembla una opinió bueno, bé, perfecte, no? Però no, jo no m'ho prendria com una cosa, com una aposta concreta, no? Jo crec que el que nosaltres hem de tindre molt al cap, i abans l'Agustí ha fet referència, no? No es tracta de posar el comptador a zero. Nosaltres tenim la República proclamada, això és un abans i un després que ho canvia tot, i el que hem de fer és que aquesta república es transforme en realitat quotidiana el més prompte que puguem. Si pot ser la setmana que ve, no esperarem a l'altra. I per tant, en aquest sentit hem de treballar. Jo no crec que estiguem parlant, no crec en absolut que estiguem parlant de terminis llargs, entre altres raons perquè l'estat espanyol no pot aguantar molt més i n'hi ha proves molt evidents. És a dir, si s'han gastat 87 milions d'euros en pegar-nos, però per posar-ho en context, i en crema la comparació, s'han gastat més diners en pegar-nos que diners es gasten en rescatar gent al mar Mediterrani. Exactament 12 milions més, no? És realment molt bèstia, però suma-li 68 milions que li han pagat a Letònia perquè Letònia no es declara a favor nostre i de manera immediata, suma-li no sé què, suma-li no sé què. Internacionalment em sembla que és evident que estan canviant les coses, és a dir, no hi ha el paper de Bèlgica, sinó el primer ministre irlandès, els primers ministres txec i eslovac. És a dir, jo crec que no estem de cap manera parlant de que ara hem d'esperar 10 anys o fer una lluita de 10 anys. No, això és ja.
El que passa que em sembla molt... O sigui, jo entenc que el Niño Becerra el que fa és una provocació intel·lectual i em sembla molt bé, dir, escolta, això no es pot aguantar i per tant passarà alguna cosa així, no? Però no ens ho prenguem al peu de la lletra perquè ningú tenim la bola de cristal. A mi m'encantaria poder dir serà el dia tal, no? Però no tenim la bola de cristal. Sí, una mica en la mateixa línia. Quan treballàvem els primers anys de l'Assemblea vam encunyar el concepte full de ruta, que ara hi ha gent que discuteix, i per tant el que fèiem era molt dissenyar una estratègia i anar marcant possibilitats, dir quan arribem al punt A pot passar a B o C, si passa A farem això, si passa a B farem allò, si passa a C farem allò, no? I en canvi ara, si us llegiu el full de ruta amb què estem treballant, és una cosa molt més oberta i no tan lineal, perquè al moment en què ens trobem, el que hem de tenir clar són dues coses. Primera, l'objectiu, i l'objectiu el tenim clar, i segona, el mapa. I el mapa el comencem a tenir amb prou dades per treballar. Això què vol dir? Que en funció de l'objectiu i del mapa anirem avançant. I potser ens trobarem que un carrer que veiem clar que era una pista clara per avançar i hi ha un accident i aquell carrer queda col·lapsat, o hi ha unes obres, i en canvi un altre carrer que no havíem valorat prou avança d'una manera imprevista inicialment. Per tant, les estratègies a seguir ja no són exactament la de creure que això és unilineal, sinó que aquí hi ha molts actors en joc, per part nostra, però evidentment també per part de l'enemic, i per tant tenim l'objectiu, tenim el mapa, anem a treballar, anem a utilitzar la intel·ligència i el coratge, i quan calgui la gosadia, però efectivament jo també penso que això no es prolongarà gaire. És a dir, que bueno, de l'any deu ser, però que en tot cas tenim prou elements com per considerar que la República Catalana que ja hem proclamat serà una realitat a curt o a mitjà termini. Ara sí. A veure, doncs, moltes gràcies als ponents perquè jo crec que ens han ajudat a aclarir dubtes i a veure camins, carrers, mapa. Abans d'acabar us recordem que a fora podeu signar per la gestió pública de l'aigua. Gràcies a tots per la vostra participació i sobretot endavant sense defallir i persistirem.